Porto 20 anys treballant amb dades i d'aquests 20 anys, aproximadament uns 15, aproximadament, dedicat de forma professional a la intel·ligència artificial. Com més temps passa, més me n'adono que no en tinc ni idea. I que això se me'n va de les mans, la veritat. I és que el camp de la intel·ligència artificial és un camp enorme i fins ara era un camp relativament tranquil, molt apassionant pels que ens hi dediquem, però relativament tranquil. No se'n parlava. Però ara tot això ha canviat. S'ha instal·lat el cunyadisme. Tothom en parla, tothom n'és expert, en qualsevol moment, en qualsevol mitjà. Ostres, tu, jo els admiro moltíssim, perquè al final, uns amb prudència, de no dir una cosa que no et toca, de no equivocar-nos, de no generar falses alarmes. I aquests venga a l'ample, tu, que aquí no passa res. Bueno, en realitat és normal que hi parlin, en realitat és completament normal. Ens hem acostumat a aquestes tecnologies, comencen a ser part del nostre dia a dia, generen interès i, per tant, se'n parla. Només faltaria. Alguns dels exemples dels que podem parlar i que acostumem a tenir amb nosaltres els podem resumir en tres àmbits principals. Per exemple, podem pensar que gràcies a la intel·ligència artificial podem detectar tumors a partir de radiografies. Ostres, i com ho fem, això? Doncs entrenem models d'intel·ligència artificial a partir de milers i milers d'imatges que han estat prèviament diagnosticades per metges especialistes, i un cop arriba una nova imatge, ajudem en aquesta diagnosi en aquest metge especialista i, el més important, reduïm dràsticament el temps de diagnosi, que és crucial quan estem parlant de tumors. No? Si pensem en indústria, podem imaginar-nos una fàbrica que té capacitat de generació energètica a partir de plaques fotovoltaiques, per exemple, a partir de fonts renovables. Què voldrem fer? Voldrem aprofitar-les al màxim, no? Doncs, a tal efecte, podem aplicar la intel·ligència artificial per estudiar els patrons de comportament, els patrons de generació d'aquesta energia i, per tant, fer una planificació òptima de la producció tal que reduïm aquests costos energètics i, per descomptat, també reduïm la petjada mediambiental. O podem pensar en les ciutats, el trànsit, no? Hi ha gent que eliminaria el trànsit, però anem a suposar que encara no el volem eliminar. Podem intentar predir els volums de vehicles en diferents zones geogràfiques, en diferents trams horaris. Per a què? Per a fer una planificació semafòrica òptima, tal que reduïm els nivells de pol·lució i alhora estem reduint també els temps de desplaçament entre punts estratègics d'aquesta mateixa ciutat. Per tant, siguem conscients o no siguem conscients, ja fa temps que tenim la intel·ligència artificial entre tots nosaltres. Però ara, de repent, han aparegut les intel·ligències artificials generatives amb el ChatGPT per bandera, que és tan senzill d'utilitzar i tan efectiu amb les seves crítiques, en la seva resposta, que ha acabat de democratitzar l'accés a aquest tipus de tecnologies. No patiu, aquells que no ho alçat la mà, no patiu si no sabeu què és el ChatGPT. Ara mateix, l'únic que us heu d'imaginar és una simple caixeta de text a la que jo li escric cosetes i em respon de la forma més efectiva possible. Per exemple, ChatGPT, fes-me un informe de l'impacte de la pandèmia a la província de Tarragona. Potopom. Tens un informe de l'impacte de la pandèmia. ChatGPT, planifica'm unes vacances. 4 persones, 2 setmanes, als Alps suïssos. Et planifica unes vacances. Brutal, no? L'assistent que sempre hem volgut. Brutal si no et dediques a planificar vacances. Brutal si no et dediques a fer informes d'impacte de la pandèmia, no? I no només això, sinó que ara més aquest tipus d'intel·ligències artificials ens generen imatges, sons, música, vídeo, i els podem utilitzar com a paràmetres d'entrada i demanar-li modificacions. Jo em puc fer una foto en un polígon industrial, que afortunadament en alguna surto bé, però el fons és horrible. I li dic, escolta, canviem aquest fons, treu el polígon i posa-m'hi la Costa Daurada de Tarragona. I t'ho fa. Foto cap a l'Instagram i a triomfar. Què no faríem pel postureo? Sí o no? Per tant, és normal que tecnologies que són realment tan disruptives generin fanatismes, generin detractors i que, sobretot a les persones de peu, ens generin dubtes, no? Desconfiança. És completament normal. Però abans d'avançar, què és la intel·ligència artificial? Podem definir la intel·ligència artificial com aquelles metodologies, aquelles tecnologies per simular el comportament humà. Mantenir una conversa, interpretar l'entorn, prendre una sèrie d'accions. Toma, quin repte, no? Simular el comportament humà.
Depèn de l'humà. No? Tenim una llista d'humans, eh? Amb noms i cognoms, espero que no hi sigueu, que clarament no volem imitar. Ho tenim claríssim, no patiu. Bé, però més a banda, el camp de la intel·ligència artificial us podeu imaginar que és un camp enorme. Parlem de visió per computador, parlem de processament de llenguatge natural, parlem de la robòtica, hi ha molts àmbits. Un d'aquests àmbits és el de l'aprenentatge automàtic. Val? Les seves mateixes paraules ho diuen, aprenentatge automàtic. I ho fem amb dues aproximacions principals. Una, a partir de fets històrics, a partir de dades del passat. I l'altra, mitjançant interacció. La primera és molt senzilla d'entendre. Una persona en una finestra, no cal que sigui tafanera, que va observant. I què veu? Veu que quan plou, les persones es posen, agafen un paraigua o es posen roba impermeable. Bé, en realitat això és matemàtica probabilística, però és igual. Doncs què farà un sistema entrenat d'aquesta manera, una intel·ligència artificial que s'ha entrenat amb aquestes dades? Si detecta pluja, et recomanarà agafar un paraigua o posar-te roba impermeable. Però què passaria si històricament fem malament les coses? I quan plou sortim despullats al carrer? Aquest sistema aprendrà que quan plou, si us plau, surtin despullats al carrer. Per tant, no fan màgia. Aprenem d'allò que fem al passat, amb les seves conseqüències, si ho hem fet bé o ho hem fet malament. Tampoc no es comporten massa bé enfront situacions davant de les quals no estan acostumats. Donaran una resposta, però aquesta resposta serà una mica aleatòria, probablement molt incorrecta. I aquí és on apareix l'altra aproximació, l'aprenentatge automàtic basat en interacció. No és que sigui millor, eh? En realitat, un es complementa amb l'altre, però té una aproximació diferent. L'aprenentatge automàtic basat en interacció el que fa és que parteix d'un entorn sobre el qual nosaltres podem prendre una sèrie d'accions. I en funció d'aquestes accions ens aproximen o ens allunyen més dels nostres objectius, obtenim una penalització o una recompensa, que és el que volem nosaltres, maximitzar la recompensa, evidentment. Imaginem-nos un nen petit, en un menjador, una llar de foc. No patiu, no passarà res. S'apropa la llar de foc, apropa la mà, es crema i l'aparta. Està aprenent que el foc crema. Torna a apropar la mà i l'aparta. Definitivament, el foc crema. I ho aprèn. Però què passaria si el foc deixés de cremar? Doncs aniríem a aquests sistemes d'interacció, de tant en tant, malgrat saber una cosa amb certa certesa, tornen a validar si això és cert. Per tant, aquest nen, o aquest sistema d'intel·ligència artificial, tornaria a apropar la mà, descobriria que el foc ja no crema, i si per complir els seus objectius hagués de passar la mà per aquest foc, la passaria sense cap tipus de problema. A gran diferència de l'altra aproximació, que ja sabria que el foc crema i no la tornaria a posar mai més. En realitat, la gent que ens dediquem a la intel·ligència artificial, la gent que ens dediquem a la ciència de dades, el que sempre acostumem a fer és fer una gestió prescriptiva de la situació. Paraula màgica. Què vol dir, en realitat? Que donat un entorn i uns objectius, el que jo vull fer és gestionar-ho de la forma més eficient possible. No? I per fer això m'alimento diferents tipus d'analítiques. M'alimento de l'analítica descriptiva, allò que em diu què és el que està passant, patrons de comportament. M'alimento de l'analítica diagnòstica, perquè en certs casos jo puc saber que una cosa passa per uns altres motius, no sempre. En alguns casos sí, i quan puc ho utilitzo. M'alimento de l'analítica predictiva, i què faig? Pues, evidentment a curt, mig, llarg termini intento esbrinar què és el que passarà. I ostres, això és superpotent, perquè quan jo sé què passa, per què passa i què és el que passarà, puc començar a prendre decisions que són molt potents. I això no és una cosa que faci una persona, sembla que sigui un informàtic boig o un matemàtic boig, no va així. Són equips multidisciplinaris. I sí que és cert que hi ha informàtics i que hi ha matemàtics i físics i químics, i em deixaré disciplines. Molta gent, sobretot tecnòloga, però ara això ha canviat. Ara tenim sociòlegs, tenim psicòlegs, tenim inclús filòsofs. Per què? Perquè ja no podem analitzar aquest tipus de tecnologies des d'una vessant només tècnica. Hem d'entendre què passa amb la humanitat. Hem d'entendre què passa amb les persones. I us podeu imaginar que aquest tipus de recerca requereix molts i molts i molts i molts recursos. I, a més, això en paral·lel d'aguantar comentaris del tipus això no serveix per res, estan estudiant el sexe dels àngels, això quedarà en un calaix. Si us plau, una mica de paciència. Està demostrat que molta tecnologia al cap dels anys, i han de madurar, evidentment, acaba proporcionant, no tota, evidentment, acaba proporcionant avantatges disruptives per a la societat que són bones per nosaltres. De fet, la intel·ligència artificial és un exemple. Datem-li el seu inici, atenció, al 1943. 1943. Amb un paper, amb un article, d'en Warren McCulloch i Walter Pitts, que el que estaven dient és fer un primer plantejament d'un model matemàtic per simular una xarxa neuronal.
No us cal saber que és una xarxa neuronal, no importa ara mateix. El que sí us cal saber és que és ara, 80 anys després, bueno, de fet fa uns quants anys, però entre 70 i 80 anys després, que les xarxes neuronals estan protagonitzant les principals disrupcions en el camp de la intel·ligència artificial. I per què ara? Per què no abans? Perquè ara es dona el context adequat. Per tant, dues coses, paciència amb la recerca i sobretot aprofitar el context, no? Que ara tenim moltíssimes dades i la capacitat de còmput necessària per poder-ho dur a terme. Per tant, anem a suposar, o crec que és evident, que gràcies a la intel·ligència artificial podrem fer grans avenços en aquesta societat. Però alhora és una clara amenaça. Què passa amb les persones, què passa amb les empreses que decideixen no adoptar-la i que en desconfien? Doncs els canvis van a un ritme tan elevat que podem quedar fora de joc en qüestió de mesos. Això és així, ens agradi o no ens agradi. I respecto profundament la resistència al canvi. La respecto, perquè al final un escolta intel·ligència artificial i què pensa? Destrucció de llocs de treball, no? Robots humanoides que sotmetran a la societat i faran amb nosaltres el que voldran. Bueno, massa Terminator, no? Sí que hem vist molt Terminator, certament hem vist molt Terminator. O potser massa poc. Perquè jo penso que és una burrada dir que això passarà. Penso que és una burrada. És poc probable i ho podem controlar. Però la història, les decisions humanes, no han estat les més encertades. Per tant, en alguns moments em sorgeixen seriosos dubtes. De fet, fa unes setmanes, en Yuval Harari, que és un historiador, és un autor de bestsellers com Homo Sapiens o Homo Deus, disculpeu, parlava de la intel·ligència artificial i deia: la intel·ligència artificial ens ajudarà a vèncer el càncer, ens ajudarà a vèncer a superar la crisi climàtica, la crisi energètica, uau! Però alhora ha dominat el llenguatge natural, ChatGPT que parlava, ha dominat el llenguatge natural. I això ho pot utilitzar per hackejar el sistema operatiu de la humanitat. El sistema operatiu de la humanitat. El sistema operatiu és aquell software base que posem als sistemes electrònics, als ordinadors, per sobre del qual executem els programes i per sobre del qual fem les nostres tasques. És una metàfora superpotent. Si et pot hackejar el sistema operatiu de la humanitat, és que ens manipularà com voldrà. En paral·lel, en Sam Altman, director executiu d'OpenAI, l'empresa darrere de ChatGPT, ens deia: bueno, s'ha d'aplicar ètica, s'ha de legislar, però necessitem temps, perquè cal entendre com aquestes tecnologies i les societats coevolucionaran. Ok. I després ens diu: bueno, però també cal vigilar una mica, perquè podríem arribar a un esdeveniment d'extinció humana. Ostres, com? Una persona que munta una empresa sense ànim de lucre, perquè va començar sense ànim de lucre, fa unes disrupcions tecnològiques espectaculars. Diu: anem a buscar lucre. És a dir, bueno, muntem una empresa i volem guanyar diners. Cap crítica. Que s'han gastat en entrenar alguna intel·ligència artificial $1.8 bilions. Entrenar-la, $1.8 bilions. I que a part, o sigui, ens ofereix aquests serveis, no? Ostres, jo, sincerament, me vens els serveis i per l'altre m'estàs dient que acabarem amb la humanitat? Jo no puc estar més despistat, sincerament, eh? No puc estar més despistat. I ara a sobre em faig una pregunta, perquè dic: podem deixar aquestes tecnologies en mans de tan poques persones? Mireu, l'últim informe de Stanford deia que fins al 2014 les grans disrupcions tecnològiques les protagonitzava l'acadèmia o el sector de la recerca. I normalment aquest sector ho deixava a disposició de la humanitat. No s'ho quedava per ells, podia haver un cert model d'explotació, evidentment, però ho compartien. Del 2014 cap aquí, només 3 disrupcions han sigut protagonitzades per l'acadèmia o la recerca i 32 per part del sector privat. Ens podem permetre no disposar d'aquesta tecnologia? La gent que ens dediquem a la intel·ligència artificial o a la ciència de dades o a la recerca en general, no sempre estem inventant coses noves. Molts cops utilitzem allò de l'estat de l'art que diem, allò que ja existeix, ho adaptem, ho evolucionem, ho treballem i ho apliquem al món real. Si això no està disponible, el greuge comparatiu serà espectacular. I penseu que ara, tornant a la intel·ligència artificial, estem parlant d'intel·ligència artificial estreta, narrow AI, que es diu, ho traduï d'això una mica saca. I la intel·ligència artificial estreta el que vol dir és que són intel·ligències artificials que superen a l'ésser humà en tasques molt concretes. Però ja està. Què passarà quan arribarem a la intel·ligència artificial general? Aquella que té empatia, aquella que enraona i que en teoria és igual que l'ésser humà. I a les superintel·ligències artificials? Aquelles que ens superen absolutament en totes les nostres competències? Estem preparats per interaccionar amb sistemes molt més intel·ligents que nosaltres? Dona per pensar. Bé, la intel·ligència artificial
No sé com dir-ho d'una altra manera, però és una revolució. I les revolucions impliquen canvis. Ens agradin o no ens agradin, però impliquen canvis. Penso en coses positives. Penso, com deia el Yuval Harari, no? Penso el càncer, superar la crisi climàtica, superar la crisi energètica. Però alhora estic escoltant notícies que em diuen que alumnes que s'estan matriculant de carreres, no? Estan triant aquelles carreres que potencialment no es veguin afectades per la intel·ligència artificial en un futur. Sembla que pensen més del que ens esperàvem. Eh? Vull dir, molt bé. Per tant, és un moment d'incertesa, no? Per tant, és un moment d'incertesa, correcte? I quan hi ha incertesa, cal ètica i cal legislació. I podria dir que a Europa som afortunats, perquè s'estan aprovant lleis, s'estan avançant l'aprovació de certes lleis, de AI Act, bueno, i altres coses, val? I ens estan intentant protegir de potencials abusos. Però al mateix temps, un arma de doble tall, perquè igual que ens protegeixen, ens estan, en certa manera, limitant. I en paral·lel, altres països, Estats Units, la Xina, la Índia, amb recursos infinits comparats amb els nostres en quant a recerca, estan avançant amb unes limitacions molt més laxes. No? Per tant, què fem? Ho parem o no ho parem? Legislem o no legislem? És una reflexió molt, molt difícil. El que sí que tinc clar és que la nostra evolució i resiliència com a societat recau en la tecnologia. Això no tinc cap dubte. Per tant, el meu missatge quin és? El meu missatge és, si us plau, sigueu superàgils en adaptar i adoptar aquestes tecnologies en el vostre dia a dia. No tant per aprofitar, no només per aprofitar el tren de l'oportunitat, perquè realment, escolteu, malgrat els comentaris negatius, aquestes tecnologies estan per ajudar-nos a nosaltres. Són positives, val? Però no només per no perdre el tren de l'oportunitat, sinó per no quedar completament fora de joc. I si teniu dubtes, que són completament legítims, jo també els tinc, benvinguts al club, acompanyeu-vos de persones que en saben o d'empreses que us poden ajudar a prendre les millors decisions en el moment correcte, val? I res, volia acabar aquesta xerrada dient-vos que era un impostor i que en realitat aquesta xerrada l'havia creat una intel·ligència artificial generativa, però el nostre sector va tan ràpid que aquest acudit ha quedat completament obsolet. No, és que és indignant, eh? Vosaltres rieu, però... Ha quedat completament obsolet i per tant l'únic que us diré i us animaré que, si us plau, llegiu, documenteu-vos, comenteu les coses, apliqueu criteris, sentit comú i, sobretot, fugiu del cunyadisme, que encara falten uns quants mesos pels dinars i els sopars de Nadal. Moltes gràcies. Moltes gràcies.